TAC12 serà la televisió oficial de les festes decenals de Valls 21+1. Durant els 10 dies festius alterarà la programació habitual per fer un ampli seguiment informatiu de la celebració. 2 unitats mòbils i una quarantena de professionals permetran dissenyar una programació especial que inclourà fins a 8 retransmissions en directe. Directes que complementaran la informació que s'inclourà als programes informatius habituals. Durant 10 dies, TAC12 serà un altaveu de l'esperit festiu de la capital de l'Alt Camp. Crec que això és servei públic, crec que és un exemple de com és important comptar amb un mitjà de comunicació, amb una televisió de proximitat, que està al costat de Valls, al costat de les nostres comarques i que posa tots els seus mitjans per promocionar-ho més enllà i arreu del país. Més enllà dels 8 directes que s'emetran durant les festes i dels continguts inclosos a la programació de TAC12, les decenals també es podran seguir a través del canal de YouTube Tot Decenals TV, creat per TAC12 per l'ocasió. És un espai on s'hi podran trobar els diferents continguts que es generin. A més, serà un canal obert perquè la ciutadania pugui penjar-hi també les seves imatges i compartir i enriquir el record audiovisual de les festes. Convidem a que la gent vagi a aquest canal a YouTube per veure les nostres produccions, però si també algú té alguna producció que pot ser d'interès, doncs que la pugui aportar. Nosaltres deixem el calaix obert, deixem la porta oberta. Sí que demanarem que no siguin gravacions molt domèstiques, és a dir, que tinguin uns petits estàndards de qualitat perquè tot tingui una línia amb uns estàndards. La programació especial s'estrenarà el dia 28 de gener amb l'espectacle de llums inaugural. Serà un directe amb 3 punts de connexió. També es podrà seguir en directe la trobada de colles castelleres al passeig de l'estació i els actes centrals del dia 2 de febrer, l'ofici, la processó i la diada castellera. Les retransmissions inclouen també el màpping que es projectarà sobre l'església de Sant Joan, diverses sortides del seguici festiu i el piromusical de Cluenda.